El vent és una cançó que neix sola, però no pots trobar-hi una causa en concret, és a dir, hi ha moltes coses al voltant. A València es parlava castellà molt, encara ara molt també, i a la universitat la llengua estava considerada, el català, el valencià que en diem allà, estava considerat com una cosa de poble, una mica de rústega, saps? Una cosa de llauro, que en diuen de llauraor, de terròs, una cosa que els que no en saben més i tal. I en canvi, doncs, a la universitat hi havia un moviment, una sèrie de gent que començaven a reivindicar aquesta llengua, a reivindicar les arrels de la valencianitat com a tal. Lo sorprenent és que el vent sortís en valencià. Lo lògic és que jo hagués fet una cançó en castellà. Jo el català culte el comença a trobar a la Universitat de València, que ja tinc vora 20 anys ben bé, no abans. O sigui, tot una mica, tot així, no sé com dir-t'ho, però tot plegat va sorgir. I la sorpresa fora que va sortir en la llengua en la qual jo parlava, no en la llengua en la qual jo havia estudiat, en la llengua que jo havia cultivat, per dir-ho d'alguna manera. Jo soc un autodidacta, com la majoria de la gent de la meva generació, en la meva pròpia llengua. De fet, quan la vaig cantar a la universitat entre els amics, la gent deia de qui és, qui l'ha feta, qui no sé què, pensaven que era una cançó americana, altres que era una cançó italiana, o sigui, ningú pensava que l'hagués feta jo la cançó. I vaig venir aquí a Barcelona l'any 62 i vaig cantar per primera vegada en públic i vaig cantar El vent, Som, La pedra i em sembla que era Cols. I en el 63 ja va sortir el primer disquet. O sigui que entre el 59, que jo faig la cançó, i el 63, que surt el primer disc, passen 4 anys. No? Fins que la gent coneix la cançó, passen 4 anys. Jo una gran satisfacció, t'ho vaig dir, l'altre dia em van donar un premi a Ràdio Nacional d'Espanya a la Ràdio 4, i hi havia el Ses Freixas, que va fer una versió del vent, que em vaig quedar i dic, ostres, aquesta gent se l'ha fet seua, però jo crec que hi ha aquesta cosa d'adolescència també, d'això, de trobar-te davant d'una societat adversa. Perquè la lletra, mira si n'hi ha poques paraules, perquè jo he fet lletres, diguem-ne, una miqueta més complexes, però potser no diuen tantes coses, perquè no vol dir, hi ha també aquest crit, aquesta necessitat, aquesta ànsia. Després a l'Alabajos també ha fet una versió magnífica, i després, saps qui va fer una versió del vent? El Moncho, el Puente i el Wyoming, del qual en plan rockero, una castanya, i uns tios que es diuen Mullocks, que també, n'hi ha només una quantitat, i totes elles, dius, se la fan seva, és una cosa que té aquella força, independentment de mi. Home, per mi és un goig, perquè vol dir que aquesta cançó que va sorgir d'aquesta manera espontània, sense cap altra intenció que d'expressar-me a mi mateix, doncs ha expressat moltes més coses. A mi em va canviar la vida. A mi em va canviar la vida perquè jo avui seria un catedràtic jubilat d'universitat, imagino si hagués anat tot bé, i en canvi soc un cantant encara no jubilat, vull dir que em va fer cantant per moltes raons. Seria molt llarg d'explicar. Però que la gent d'avui, la lectora de Sàpies, que és una revista, diguem-ne, com cal, doncs pensen que aquesta cançó per ells és important, doncs a mi és una satisfacció sentir-te útil, en definitiva. Em fa goig, realment, i gràcies a tots.